el que fem és, dintre de la programació de la Festa Major de gener, de la Festa Major d'hivern, és introduir un nou projecte, que és aquest Festival de Llum, YAMP, que la veritat el que suposa és donar una altra vessant artística dintre de la ciutat, en aquest cas el dels artistes amb la llum, i hem generat diverses instal·lacions que puguin visitar els ciutadans i ciutadanes durant tot el cap de setmana, i que lògicament és la primera edició i el que esperem és anar creixent, anar millorant amb el tipus d'instal·lació i sobretot generar un nou espectacle, un nou producte cultural a Viladecans. Bé, jo penso que és un format perfecte, perquè sí que és veritat que Barcelona es concentra tot, però és evident que nosaltres, donar-nos a conèixer diferents pobles, també ens porta a anar a més pobles. I per tant, per nosaltres és perfecte poder estar aquí amb vosaltres en aquest festival. Personalment, crec que s'ha de descentralitzar una mica la cultura de Barcelona, perquè tot està passant a Barcelona. A més, bueno, un dels referents és el Festival Llum, que és superguai, ens dona oportunitats a tots, però tot i així també és molt guai que passin coses a Viladecans, a pobles, perquè sempre centralitzar una cosa em sembla que no és el millor. L'activitat nos gusta también. De hecho, creo que es una muy buena idea para alegrar el invierno, ¿no? En un par de días fríos, pues las luces te traen calor al alma. Soy vecina de Viladecans, vivimos aquí desde febrero y la verdad es que la actividad está chula. Al menos es una forma de ver el pueblo de diferentes colores.